Una aranya tigre treballant al jardí de casa. L'aranya tigre femella, de vegades, es menja el mascle després de la còpula. Cada nit, en fer-se fosc, es menja la teranyina vella, així estalvia energia en fer la proteïna de la seda. Al cap d'una estona, ja de nit, comença a fer la nova teranyina, la qual finalitza abans de fer-se clar. La proteïna de la seda, quan està a dins de la glàndula, és líquida i àcida. En sortir, es fa més àcida. D'aquesta manera es pot filar. L'aranya fent la teranyina. Una vegada ha finalitzat la teranyina, l'aranya buida la glàndula de la proteïna que li resta dins, fent una línia en zig-zag.